49.124 usonencs dels 117.932 que podien fer-ho van votar ahir en els 34 municipis de la comarca que organitzaven el referèndum per la independència de Catalunya sota el paraigua d'Osona Decideix. La participació va ser, per tant, d'un 41,7%. El percentatge definitiu de persones que van acudir a les urnes entra dins les expectatives que s'havia fixat a la plataforma comarcal, que havia situat el mínim per considerar que la convocatòria havia funcionat, en el 37%. Però la mobilització va quedar lluny de la xifra més ambiciosa que s'havia plantejat, que votessin la meitat dels electors de la comarca. Tot i això, els organitzadors ho consideraven un èxit. Molt satisfet, perquè hem aconseguit celebrar un referèndum amb totes les garanties a tota la comarca d'Osona, als 34 municipis, 95% de la població, prop de 120.000 persones amb dret a vot. El resultat de participació ha estat el 41,1%, que si ens referim a les persones que tenen dret a vot a les eleccions, superaria els 45-46%. La participació va ser elevada en els municipis més petits. On hi va haver més va ser a Alpens i a Sora, que van superar el 69%. Els percentatges es van situar per sota de la mitjana en poblacions més grans. El mínim el marcaven Manlleu i Centelles, amb un 32%, mentre que Torelló va votar un 37% del cens. Vic, en canvi, es convertia en l'excepció, en superar el 42%. La participació va ser desigual, però els resultats van tenir la mateixa tònica a tot arreu. Els que van respondre al referèndum van ser els partidaris del sí. Els vots a favor de la independència van arribar al 97,2%, mentre que els partidaris del no amb prou feina van superar el 2,1%. Un 0,7% de les paperetes dipositades eren en blanc. Osona, la comarca catalana on es feien més consultes ahir, va estar en el punt de mira durant tota la jornada, que va transcórrer sense incidències en els més de 50 col·legis electorals habilitats, això sí, en espais poc habituals. Les dificultats van arribar a l'hora del recompte. El gran volum de vot anticipat va retardar més de 2 hores l'anunci de la participació i els resultats. Encara sense l'escrutini definitiu, Alfons López Tena, el director executiu d'Osona Decideix, va comparèixer a la plaça de la Catedral, on desenes de persones havien aguantat estoicament el fred, i feia les primeres reflexions. Esperem que aquells que tenen la responsabilitat de complir el mandat del poble ho facin, perquè som el poble i com a poble diem que no n'hi ha més que una sola veritat indiscutible. No hi ha res que estigui per sobre de la voluntat popular. A la comarca hi va haver una població, Perafita, que va organitzar el referèndum fora de la plataforma Osona Decideix. La meitat dels veïns van votar i en un 97% ho van fer a favor de la independència.